El Servei de Política Lingüística de la Universitat de València ha iniciat una campanya de difusió i informació per la igualtat lingüística. L'acció consisteix en la distribució per xarxes socials de diferents cartells que mostren distintes situacions d'ús del valencià. Es tracta d'una iniciativa que aprofita els canals de difusió de la xarxa per arribar al públic, sense renunciar a la promoció dels cartells físics en els espais universitaris. En aquesta campanya d'igualtat lingüística hem fet 10 cartells diferents amb lemes molt, amb lemes molt diferents, i la idea és això, afavorir des de la integració de persones nouvingudes, intentar fer present, que el valencià siga present. L'objectiu de la campanya és conscienciar la comunitat universitària sobre l'ús del valencià com a llengua vehicular, no sols als estudis, sinó també a la vida quotidiana. Treballar en dues llengües oficials, parlar en valencià qui no el coneixes o utilitzar la llengua com a eina per a la integració són alguns dels seus missatges. Si mirem els cartells, hem procurat reproduir el màxim de situacions possibles de la universitat. Gent estudiant, un estudiant que va a una secretaria i que la tenen un personal d'administració de serveis, professors que fan les classes, estudiants que estan en classes, estudiants Erasmus que venen a la nostra universitat. Política Lingüística és un servei de la universitat a disposició de l'estudiantat, professorat i personal d'administració i serveis, dedicat a l'assessorament lingüístic, promoció de beques i ajudes i a l'organització d'activitats com ara el tàndem de llengües amb estudiants internacionals, teatre, cinema en valencià, concerts i molt més.